aquest drac. Havíem quedat a les 4:30 i són les 10:30. No sento, bruixa, perquè tenia molt de treball. Ah, sí? Bueno, et perdono. Anem cap a casa, va. Vale, bruixa. I ja hem arribat a casa, drac. És veritat, bruixa. Corre, marxem cap a baix. I els monstres m'han de seguir marxar. Adéu. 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 Bruixa, era molt dolenta amb mi. No, això és mentira. Però te voy a matar, bruixa. no, jo sóc la teva amiga. Jo no t'he fet cap mal. Mentira, porra. Em desfaig. Compte i ja s'ha acabat. Roba.